paradís, intocable i plena de fauna. El primer record que vaig tenir a la Dronera va ser venir aquí a escalar i vam passar el vespre amb una somera. El meu lloc especial de la Dronera per allò és Llebeig, el far de Llebeig. Per què? Perquè sempre he tingut la impressió de que podré veure qualque cetaci gros passant. Com descriuria la Dronera a un nom mallorquí? Un paradís que s'ha de mantenir amb totes les forces que puguem i li diria que per favor arribàs i no tocar res. Si tingués que escollir un tot sol element de la Dragonera, la cova del Moro. És màgica. Un forat que va davallant a poc per a través d'unes escales i quan ets avall de tot te trobes un paradís d'aigua, un petit llac, algo que dius uau, d'estalactites i estalagmites i impressionant. En 20 anys m'agradaria veure la Dronera intocable, que ningú fos capaç de fer res absolutament dins aquesta illa. El meu avistament especial va ser una vegada que vaig veure un falcó pelegrí jove a menys de 5 metres. L'únic pantà negatiu que he vist a l'illa, i sempre ho tindré dins el meu capet, va ser trobar un tiburó sense cua. Li havien tirat la cua i ho havien tirat dins l'aigua. Jo trobo que això és una animalada, però una verdadera animalada. Què és el que m'agrada més de la part marina de la Dronera? He bussejat poc dins la Dronera, però realment és un paradís. I jo crec que cada vegada serà més paradís perquè la fauna marina comença a haver més.